un únic tema del dia. Al principi parlarem d'alcohol i de joves, perquè les estadístiques corroboren que hi ha un 10% d'aquests joves que, fent abús de les begudes alcohòliques, poden acabar desenvolupant una addicció. Venen en Gemma Garcia o Laura Villalonga, psicòlogues, en Josep Guàrdia o l'Otger Ametller, de Sant Pau, de la Fundació Salut i Comunitat, i també un sociòleg, l'Eduardo Pastor. Amb ells, d'aquí uns instants, estem en aquesta taula per comentar-ho. Us deia, el tema del dia avui el volem centrar en aquestes estadístiques que s'han corroborat sobre l'ús, podríem dir-ne abús, de l'alcohol entre la població jove. Alcohol i joventut són coses que encara van vinculades. Hi ha certa tendència a mantenir el consum de l'alcohol perquè això va lligat al concepte de passar-ho bé, de disfrutar del temps lliure. Volem intentar arribar a conclusions i hem convidat a 5 experts, a 5 persones que estan vinculades a aquest món perquè són sociòlegs o psicòlegs o gent que treballa en aquest tema, com per exemple l'Eduardo Pastor. Benvingut, Eduardo. Tu ets sociòleg. Jo soc sociòleg. I treballes amb grups de persones que poden patir aquest tipus de situacions, que abusen de l'alcohol. Toco diversos territoris. Estic amb professionals que treballen en mons de drogodependències, però bastant fortes, amb temes d'heroïna, el que serien unitats especialitzades a atenció a gent amb problemes heroïnòmans. Molt bé. I tinc les meves visions sociològiques al respecte. Avui intentarem constranyir una miqueta el discurs a aquesta teòrica addicció que comença bàsicament com una mena de placebo que és l'alcohol i que pot acabar desembocant amb això, perquè evidentment si volguéssim abarcar avui tot el tema de les addiccions ens seria difícil. Laura Villalonga, què tal? Laura Villalonga és psicòloga, terapeuta familiar i també treballa amb aquest tema dia a dia, no? Té contacte. Jo treballo a la Línia Verda, que és un servei d'orientació en alcoholisme i altres drogodependències. Llavors el contacte no és tant amb els joves, sinó amb les famílies. Les persones de l'entorn. Exacte. Pares i mares que truquen moltes vegades preocupats per un consum que han vist en els seus fills. L'Otger Ametller, què tal, Otger? És coordinador de l'àrea de prevenció de la Fundació Salut i Comunitat. No sé si més o menys també en aquesta línia de la Laura? Treballem amb joves des de la prevenció, des de la reducció dels riscos i d'alguna manera podem conèixer també quina és la realitat del dia a dia dels joves. No només des de la part més problemàtica, sinó també la part del lleure i del plaer, que és el que busquen els joves. Si parléssim de joves i alcohol, hauríem de canviar les franges d'edat. Ho dic perquè de vegades dius el carnet jove, fins a quina edat va? Fins als 35. Dius, considerem jove també en aquest món en el qual treballeu vosaltres fins als 30 i escaig? Ho podríem discutir, no? Però la veritat és que avui dia el tema del consum d'alcohol amb gent jove i no tan jove, amb el tema del lleure i de l'oci nocturn, hem vist, per exemple, un repunt amb la població de 40-55 anys, quan la gent... Els joves d'esprit, que en diuen. Sí, i realment hi ha hagut un augment també del consum en aquesta franja. També ens acompanya en Josep Guàrdia, de l'Unitat de Conductes Addictives de l'Hospital de Sant Pau, de Santa Creu de Sant Pau. Què tal, Josep? Li diria el mateix. Suposo que ja quan els casos arriben a un hospital com Sant Pau, no sé si, diguem-ne, ja venen una mica agreujats. No és la prèvia, sinó ja és l'atenció, no?, a les conseqüències. De fet, nosaltres fem atenció, fem tractament de l'alcoholisme en la unitat de conductes addictives de l'Hospital de Sant Pau i veiem gent de totes les edats. És a dir, que això de que l'alcoholisme i els joves i l'alcoholisme, jo em sembla que se'n fa un gra massa, perquè l'abús d'alcohol i concretament el tema dels atracons de beguda, és a dir, fartaneres, el beure diverses consumicions una darrere l'altra en poca estona, doncs potser ho fan més els joves menors de 35 anys, un de cada 3, quasi bé, però també persones grans, sobretot homes, fins a persones de la tercera edat, també fan aquesta mena de consum i també en pateixen les conseqüències negatives. I acabo la presentació amb la Gemma Garcia. Gemma, psicòloga responsable del tractament de Centre de Prevenció i Intervenció, el que s'anomena l'ESPOT, depenent de la Diputació. Sí, Diputació de Barcelona. Per complementar aquesta presentació, aquesta ronda, aquest centre de tractament i prevenció, intervenció, com definiríem les diferents fases des d'un centre d'aquest tipus? Com detecta, com fa la primera atenció i com després fa el seguiment?
Nosaltres des de l'ESPO tenim les dues línies, la de prevenció i la de tractament. Llavors, des de la unitat de prevenció el que s'intenta és fer suport tècnic als ajuntaments, justament per poder fer plans d'intervenció i detecció dintre del territori. I una vegada aquests casos s'han detectat i ja ens arriben a nosaltres, a la unitat de tractament, sí que ens arriben, el que veiem és que ens arriben ja amb un patró de dependència bastant greu, bastant cronificat, i normalment, així com constatem que hi ha un increment important de consum d'alcohol amb els joves, el que és curiós és que la demanda que nosaltres tenim per consum com a droga principal a l'alcohol és molt baixa. Amb la qual cosa veiem que és difícil que t'arribi a l'adolescent que presenta una problemàtica de consum. Aneu a posar preguntes sobre la taula i comencem el debat, si us sembla, i jo llenço algunes preguntes. No hem aconseguit desplaçar socialment el consum d'alcohol com hem aconseguit estigmatitzar, per exemple, altres addiccions. No sé si prendre alcohol en els nostres més adults fa que això, vulguis o no, sigui difícil després de desplaçar-ho socialment i castigar-ho una mica com a no trend, no tendència. És un problema dels mitjans, és un problema de la societat? Ens hem equivocat amb alguna cosa? Ja llenço aquesta primera idea, a veure què en penseu. Eduardo, que veig que em dius, no sé si em dius que sí perquè sí o... Sí. Recuperar una mica el que ha dit el doctor Josep, no? Jo llenço la meva visió i la podem aquí debatre. O sigui, aquí el problema és l'alcohol, no els joves i l'alcohol. O sigui, ja estem com focalitzant... O sigui, el que hem de fer és una mirada més social, nosaltres com a societat, i quina relació tenim amb l'alcohol. I, evidentment, l'alcohol, per mi, té com és algo que forma part de la idiosincràsia de la societat, és algo intocable, evidentment hi ha moltes perspectives, hi ha els lobbies de les distribuïdores alcohòliques, però hi ha algo cultural molt arraigat a la cultura, és com un ritu d'iniciació a l'edat adulta dur alcohol, més o menys acordat, o sigui que clar, focalitzar el problema amb el jove és com no fer-nos càrrec de les nostres responsabilitats com a societats i com a adults, com a adults que donem aquests patrons, no?, a la joventut. Posa sobre la taula un tema, Otger? La veritat, i seguint una mica el que deia ell, però si nosaltres ens fixem, per exemple, amb l'oci nocturn, no?, l'oci nocturn aquí, a casa nostra, Catalunya. L'oci nocturn a Catalunya. Com gira l'oci nocturn? De què viu l'oci nocturn? De què viu? De què viu? De l'alcohol, no? La indústria de l'oci nocturn, els pubs, les discoteques, els bars... Quina és l'única font d'ingressos que tenim sobre la taula? És l'alcohol. Per tant, d'alguna manera transmetem als joves que es diverteixin, no? La carpe diem i passar-s'ho bé i ple, però l'única manera que té la indústria d'aprofitar-se d'aquesta situació és a través de l'alcohol. Llavors, clar, és difícil queixar-nos que els joves consumeixin alcohol quan el que els oferim no és altra cosa que alcohol, no? A part de ballar i passar-s'ho bé, però clar, els diners... Aleshores, jo la pregunta que faig és, el problema és la freqüència amb la qual es comet aquesta mena d'error de consum? És a dir, dius, bueno, si un dia vas de festa i consumeixes alcohol, però només és aquest dia, i de tant en tant fas alguna escapada per passar-t'ho bé i beus alcohol, però clar, el problema és que això comporti finalment un consum habitual i addictiu, no?, de l'alcohol. Això es produeix, Josep? El problema és el patró de consum. És a dir, nosaltres abans teníem un patró de consum mediterrani, que era prendre una copeta de vi en el transcurs d'un àpat quantiós. Ara estem adoptant un patró de consum anglosaxó, que és el que en diem atracons de beguda. És a dir, que la gent beu, moltes vegades... Beu fins a caure. Beu fins a caure, exactament. I això porta una sèrie de conseqüències, perquè això produeix una intoxicació alcohòlica aguda, que és la manifestació de la borratxera, diríem, no? I això té conseqüències a molts nivells. Per exemple, afecta el cerebel de manera que deteriora la coordinació motora, de manera que la persona té moltes probabilitats de tenir accidents, caigudes i lesions. Per altra banda, produeix desinhibició dels impulsos instintius, amb la qual la persona, per una banda, es pot convertir en una persona més hostil, que té més probabilitats de tenir conflictes, discussions, baralles i fins i tot agressions, i per altra banda va lligat a una desinhibició dels impulsos sexuals que fa que la persona s'atreveixi a tenir sexe amb desconeguts, a tenir sexe sense protecció, el qual comporta una sèrie de conseqüències com malalties de transmissió sexual, embarassos no desitjats. És el patró de consum el que produeix aquestes conseqüències. I aquestes conseqüències es poden produir encara que la persona només hagi fet un atracón de beguda
amb tota la seva vida, perquè aquest únic atracón pot portar aquestes conseqüències. Si aquesta persona, a més, causa un accident o pateix un accident, no només és ell el qui pateix això, sinó que sempre hi ha terceres persones implicades, que són les persones victimitzades per aquest accident i aquesta agressió. Em retrata una faceta, és a dir, això és com una mena de piràmide, podem mirar diferents cares de la piràmide perquè m'està parlant bàsicament del risc del consum de l'alcohol i de totes les conseqüències d'aquesta fartada d'alcohol. Però clar, quan a mi la Laura em deia que hi ha entorn que finalment es preocupa per el consum habitual, regular, etc., m'imagino que aquí no hi ha potser delirium tremens allò al final, però sí una mena de contínuum que es va produint en el temps. Pot ser que sí, pot ser que no. També hi ha famílies que s'espanten quan després d'un cap de setmana ha passat alguna cosa que pot tenir conseqüències molt greus, com ara ell deia. Que això serà el més positiu, potser, quan una família s'alarma quan ha vist alguna cosa a casa. Perquè si no també podria passar que anés passant de forma recurrent i ningú no tingués cap senyal d'alarma. Llavors jo, recollint una mica el que han dit tots, sí que potser diria que el problema no és l'alcohol en si, no la substància, sinó l'ús que se'n faci. Quin tipus de consum es fa i quines conseqüències té. I a vegades ni tan sols el problema és la borratxera, sinó que sí, no? Però que moltes vegades és aprendre d'aquestes borratxeres, aprendre de les experiències que un acaba tenint, com podem treure conclusions i recordar-les, i nosaltres com podem acompanyar-los. El problema és recordar les conseqüències d'aquella borratxera. El problema és que moltes vegades l'alcohol té un desenllaç en què tu no ets conscient de la part, diguem-ne, en què has perdut el control de les teves decisions i els teus actes. Efectivament, perquè, a més, la persona que passa per un estat d'intoxicació alcohòlica aguda és probable que després tingui amnèsia dels fets, el qual és una dificultat afegida, perquè aquestes persones no els queda registre del que va passar i, per tant, no aprenen de l'experiència, diguéssim. Els altres els hi diuen, sí, diuen que vaig fer això, diuen que vaig fer allò, però jo no me'n recordo de res, jo crec que no ho vaig fer, això. Això és una dificultat añadida en poder-los després intervenir sobre aquestes persones. I els que estan en tractament, gent jove, considerada jove que està en tractament, és perquè ha reconegut directament el problema? És perquè el seu entorn l'ha empantat directament a iniciar aquest tractament? Però normalment no venen per una demanda pròpia. Normalment quan a l'adolescent li planteges si ell creu que té una problemàtica relacionada amb el consum, normalment la resposta és que no. El que passa que sí que hi ha una demanda subjacent a la demanda interna, que sí que comences a estirar d'aquesta demanda. Ells normalment tenen problemàtica, i millor relacionada amb problemes més emocionals, amb problemes familiars, amb problemes de rendiment escolar, de relacions socials, que normalment és la base que està darrere d'aquest consum. Per nosaltres és important entendre que el consum d'alcohol, en aquest cas, o d'altres drogues, és un símptoma més que alguna cosa no està funcionant bé amb aquest adolescent i amb el seu entorn, tant familiar o social. Esteu d'acord amb això? És a dir, socialment podríem dir que la persona té un desajust emocional o professional o personal i això el permet evadir-se i escapar-se de la realitat? És aquest el problema? O estem parlant d'un tema més social i que per tant tu et veus abraçat? Per mi és perillós que s'entengui que qualsevol persona que fa un consum d'alcohol és perquè alguna cosa més hi ha. En principi, quan algú s'inicia en el consum d'alcohol és per ganes de provar, per això que dèiem abans, aquesta presència que té la nostra societat, aquesta connotació tan festiva. Inicialment... Quan es comença... Però una borratxera de Rioja de reserva segurament no existeix, no? És a dir que... Sí. També? La gent jove té capacitat adquisitiva? No, la gent jove... Però estic parlant de joves i alcohol, és a dir... Inicialment els joves prenen l'alcohol per passar-s'ho bé. I la gran majoria es queden amb l'àmbit del plaer i de passar-s'ho bé. Una altra cosa és que d'aquestes experiències n'acaben tenint conseqüències negatives. Aquell que passa ja a consumir diàriament, aquell que ve per addicció, realment sí que hi ha alguna problemàtica darrere. Ja no és consumir per passar-m'ho bé, sinó consumir per deixar de passar-ho malament per altres situacions personals que un acaba tenint. Però la majoria de joves, quan surten de festa, el que volen és aquesta part
de plaers. Desinhibir-se? Exacte. Com deia, no sé per qui... Divertir-se, riure, divertir-se, riure, fins i tot deixes de divertir-te i riure, no? Sí, però bueno, que ja estem... Jo sóc partidari que una copeta de vi no fa mal a ningú, o sigui, una o dos si cal, no? Però clar, si lliguem ja la desinhibició com amb l'alcohol, ja estem fent aquí una fórmula... O sigui, està fantàstic desinhibir-se, tothom ho hem fet, sí que crec que s'ha d'estar atent a les necessitats dels joves amb un sentit ampli i en quina manera s'estan acompanyant a les seves búsquedes emocionals, com vulguem dir-li, a les escoles, les famílies, perquè si no és evident que l'alcohol és un recurs, com pot ser qualsevol altre recurs. O sigui, crec que estem donant voltes tota l'estona una idea que és clara, que el problema no és l'alcohol, és la relació que es té, és l'individu quin històric té, és el patró familiar, perquè si vens una família que beu, és normal que beguis. Hi ha moltes coses, no? I jo també apunto, perquè potser queda poc temps, però com que la prohibició per mi no és el camí, és evident, o sigui que la responsabilitat és el camí de fer-se adult i madurar. I jo crec que el consum responsable, com estàs dient tu, l'aprenentatge, és bàsic, perquè és que la prohibició genera més desig. Bueno, és el que jo sento. O sigui, el jove es mou molt còmode amb la clandestinitat. Si no se l'acompanya a relacionar-se amb l'alcohol, estem fomentant que beguin d'amagades, o sigui... Sí, parlaria d'altres drogues, en aquest sentit, però bueno, estem parlant de l'alcohol, Hem de, realment, no crec que la prohibició sigui el camí, però sí que hem de mirar i de regular quins usos, en quines edats... Ja està prohibit la venda d'alcohol a menors de 18 anys. I no funciona. I no funciona perquè és molt senzill entrar en un supermercat... Però és molt senzill desitjar beure alcohol quan tu veus la publicitat de l'alcohol per tot arreu. Quan tu et relacionen esport amb alcohol, quan tu et relacionen diversió amb alcohol, quan tu mires molts programes de televisió i veus l'estrella ui, no sé si ho podria dir això, però la tenim allà, no? I d'alguna manera hi tens fins i tot equips d'esports que tenen el seu nom, patrocini directe. Llavors, clar, no pretenguem que els joves també els hi podem donar eines per aprendre, però no siguem il·lusos que davant determinades pressions publicitàries fortes i relacionals és molt complicat gestionar. Un xaval de 15 anys ja li costa gestionar moltes coses a nivell personal i ja no em diguis la seva que és el seu consum responsable quan surt un dissabte a la nit i li donen... Em segueix preocupant saber on està per vosaltres la frontera entre aquest consum i diversió i el que ja comença a produir-se aquella mena de dependència de que arriba divendres i saps que dissabte faràs altre cop el mateix i el següent dissabte i diumenge seguirà sent el mateix. És a dir, aquesta addicció que pot ser de cap de setmana en el cas dels joves i que en el cas de gent més gran doncs potser és de tota la setmana, no, Josep? Sí, efectivament, perquè a veure, això de que les persones que tenen addicció són els que beuen cada dia és un error. És a dir, hi ha persones que no necessiten beure cada dia, però en canvi de tant en tant sí que necessiten beure i per tant la necessitat de beure és un dels símptomes d'addicció i l'altre símptoma que és tan o més important és la dificultat per controlar. I la dificultat per controlar consisteix en que quan un pren la primera copa, acabada la primera té més ganes de prendre's la segona que després de la primera i acabada la segona més ganes de la tercera i això és una espiral que el porta a descontrolar-se amb la beguda. Això és neurològic? És a dir... Això és neurològic, és neurobiològic, és a dir, hi ha un rerefons neurobiològic, té que veure amb determinats circuits cerebrals i té que veure amb el tema de l'autocontrol pel que fa a la conducta d'autoadministració d'alcohol, no? Aleshores, esclar, aquesta diferenciació és important, no?, per lo que abans es comentava, és a dir, una cosa és la població general, no? Això que diuen beure és la teva responsabilitat. Esclar, per a algunes persones aquest lema pot ser vàlid, però hi ha unes altres persones que ja han entrat a l'addicció. I els que ja han entrat a l'addicció i necessiten beure i tenen dificultat per controlar, aquests no és que beguin més del compte perquè volen, sinó que beuen més del compte perquè no poden evitar-ho. Per tant, ja no és la seva responsabilitat. Aleshores, quan la responsabilitat ja no és individual,
passa a ser una responsabilitat amb un nivell més alt. El que m'expliques, al final les addiccions funcionen gairebé totes igual. Ho dic perquè estava pensant en la ludopatia, que va ser tema l'altre dia en aquesta taula, i bàsicament és la primera, la segona, la tercera posta, i no tens capacitat humana de frenar. I per tant, com incidir en aquell cervell que teòricament hauria de tenir un pup de senyal d'alarma i dir, aquí em planto, no? Com si fos el 7,5. Per això penso que és important, quan tu deies on està el límit, on està la frontera, no centrar-nos només en la substància, sinó ampliar una miqueta la mirada i mirar tot el que és la vida dels joves, mirar com els hi va a l'escola, rendiment escolar, quin tipus de relacions tenen amb la família, quin tipus de relacions d'amistats i així estableixen, si tenen autonomia o no, si són capaços d'assumir responsabilitats, perquè tot això és el que ens podrà dir que potser hi ha un consum que està sent excessiu, que està fallant, que està tenint unes conseqüències i com abordar-ho. Molts joves expliquen que la primera borratxera descarta, com si fos això una mena de gran criba, descarta molts futurs bevedors. Ho dic perquè tenen un record terrible d'aquella borratxera i els converteix pràcticament en no bevedors d'alcohol pels segles dels segles. I després d'aquesta criba són els que van passant les diferents cribes, no? No sé si això podria ser una mica un dibuix, no? En el mateix sentit que tu comentaves, jo penso que un detonant important per veure aquesta frontera que comentaves era quan aquest consum comença a afectar a la vida diària d'aquest adolescent. Com més àrees de la seva vida diària estan afectades, més tenim que estar alerta de què està passant aquí. I que no ens tenim que oblidar que l'alcohol, i això ens ho donen els estudis, és una de les portes que normalment va més associat a altre tipus de consum de substàncies. Això que anava a dir, és a dir, normalment tenim molts consumidors d'alcohol que acaben després consumint altres substàncies. I per mi importantíssim l'edat d'inici. L'edat d'inici de l'alcohol és molt precoç, estem parlant de 13 anys, 14. Potser com també la marihuana o el haixix, que també s'han convertit en substàncies relativament assequibles a partir d'una edat temprana, no? Sí, jo vaig ser precoç, també. Tu vas ser precoç? Sí, tant, i tant. Vull dir que, i parlo, jo ja tinc uns anys, o sigui, que això és que no són els joves d'ara, és la mecànica del jovent. De la marihuana estem parlant dels anys 60, doncs, evidentment, ja existia, i l'alcohol. I no, el que volia insistir en aquesta idea, o sigui, jo vull tornar a posar la mirada a la societat. És la nostra responsabilitat, no és la seva responsabilitat. I crec que està sortint la idea a la taula, els hem d'acompanyar els joves. És que els joves el que necessiten és acompanyament. I la prevenció és identificació vosaltres sou els experts, si jo no, però de pautes de risc des de famílies desestructurades, problemes de relació a l'escola. Aquí és on l'alcohol pot estar ocupant un buit que no és el d'estar amb els amics descobrint el que és fer-se gran. O sigui, és la nostra responsabilitat construir ciutadania responsable. I la responsabilitat és segur que es guanya. O sigui, quan un és jove, la irresponsabilitat és un dret que té. Es va fent gran. L'edat de prohibició, per exemple, que en altres països puja 3 anys més, és a dir, alguns obstacles pel camí poden servir o tu m'estàs apuntant que bàsicament és una visió més global? Però el que sí que vull dir, i em callo amb això, és els hem d'acompanyar. En aquesta etapa a la vida ha d'haver molta presència al voltant dels joves, no persecució o no posar una mirada sota sospita. Jo crec que això crea més rebeldia, crec que és el camí. Hi ha una experiència molt interessant en els Estats Units que consisteix en que coincidia el moment en què feien la festa de sortida del college, amb el que era el moment en què complien els 18 anys, i aleshores aquell era el primer dia que bevien alcohol i aquell dia doncs es mataven amb el cotxe perquè tenien accidents de cotxe mortals gravíssims. Aleshores es van plantejar el dilema de si havien de pujar l'edat per ingerir begudes alcohòliques, i que no coincidís amb la graduació del college, o bé si havien d'augmentar l'edat per conduir els cotxes. Esclar, els cotxes als Estats Units es condueixen des dels 16 anys. Finalment van decidir incrementar l'edat legal per poder accedir al consum d'alcohol fins als 21 anys, i els accidents de trànsit amb joves van caure en picat. És a dir, que és una experiència en aquest sentit molt positiva.
i com és sociòleg vas a la part social, però també jo penso que el tema, aquesta tasca d'acompanyament, qui són les persones que hi passen més hores amb els joves, són els seus pares, el rol familiar. I jo penso que el tema del rol dels pares i mares poden portar certes confusions. Abans, amb el tema del cànnabis, per exemple, els pares tenien clar quina era la postura. Certament ara comencen a haver-hi molts dubtes i els pares a vegades davant d'aquesta situació de permissivitat o de prohibicionisme tenen certa confusió de cap on han de tirar, perquè no volen semblar massa progrés ni a vegades ser massa taxatius que al final tinguis l'efecte contrari al que t'havies plantejat. Clar, jo, perdona, però penso, joves amb 15 o 16 anys, contacte amb els pares ja cada cop menys, és a dir, potser en 12 o 13 encara hi ha molta vida familiar, però jo crec que avui en dia, no sé, em dóna la sensació que els teenagers, els 15, 16, 17 anys, ja són... Viuen a casa. Viuen a casa fins als 29. Dormen a casa. Però els pares han d'estar presents, amb aquestes edats, molt presents. I a més, normalment la preocupació principalment ve per part dels pares. O sigui, qui normalment fa més demanda d'atenció són els pares, que estan, diguéssim, molt perduts en aquest sentit, que estan emocionalment molt esgotats. Moltes vegades han donat molts passos, buscar recursos i no arriben a trobar una solució. I per mi una altra cosa important és que tampoc no és una feina d'un moment puntual, de quan tenen 15, sinó que és més una feina de llarg recorregut i també com els tractem, com abordem responsabilitats, totes aquestes coses, i també quin model són per ells, ja des de petits, quin ús es fa de l'alcohol a casa, com es viu el tema del consum de drogues, tot això també influirà. Clar, perquè abans no sé qui comentava, el consum amb petites dosis d'opi, doncs evidentment no fa mal, però no sé si molts pares també es troben amb la disjuntiva d'atacar un problema del qual no en són, per exemple, uns grans exemples. Si no són models exemplars, potser triguen més a buscar ajut perquè pensen, clar, ara si em pregunten a mi si bec, doncs jo tinc que dir que sí, no? Sí, hi ha moltes contradiccions també a vegades amb ells. A vegades ens trobem en situacions d'abordar un treball amb una família i amb un menor i és els mateixos pares els que a vegades utilitzen el consum d'alcohol per facilitar la comunicació, per dir... Ah, sí? Sí, a vegades sí. Llavors hi ha com aquest missatge contradictori de que t'aporten a l'adolescent amb una unitat de tractament perquè se n'adonen que hi ha un problema, però a la vegada ells fan aquest ús de l'alcohol, inclús a vegades és per això, per establir més comunicació amb ells. Sí, hi ha aquestes contradiccions. En l'última dècada, per exemple, ha baixat el nivell de consum d'alcohol entre els joves, ha pujat, podríem dir, si hi ha estadístiques, després de campanyes i campanyes de dir-nos, sobretot en temes de conducció, en temes de responsabilitat, etc., que surten molts casos de joves també. Les estadístiques més fidels són les dels Estats Units, són les més extenses. L'estudi més important que s'ha fet és l'estudi NESARC, i ara acaba de sortir, el mes d'agost es va publicar l'última versió d'aquest estudi, que és el NESARC 3, i aquest estudi constata que un 14% dels homes dels Estats Units tenen alcoholisme en els últims 12 mesos. Fixeu-vos, és el trastorn psiquiàtric que té una major prevalència, el més freqüent de tots, i sobretot pels homes. Clar, això què vol dir? Vol dir que després, nosaltres, per exemple, en el centre de tractament, que tractem drogues també i que tractem joc patològic, doncs veiem que moltes de les persones que tenem, els seus pares ja tenien alcoholisme. Però com a contrapartida, què ens diu també aquest estudi? Ens diu que el que està passant és que el 80% de les persones que tenen addicció a l'alcohol no han estat mai en tractament. Clar, tractar aquestes persones que després tindran fills, que després tindran problemes addictius o trastorns mentals, és una de les millors formes de prevenció de que aquestes persones tinguin després aquests trastorns, i en canvi això no s'està donant. Clar, aquest és un tema que en el nostre país és un tema negat. La persona que pateix alcoholisme és la persona que pateix més estigma de totes les persones que tenen trastorns mentals. És una persona més estigmatitzada que els que tenen altres trastorns psiquiàtrics i més estigmatitzada fins i tot que els que tenen trastorns per drogues. És una cosa que ningú en parla, hi ha molta gent que ha fet tractament, el tractament és eficaç i funciona quan els malalts s'impliquen en el tractament, però ningú ho explica. Cap persona que s'ha recuperat
explica que s'ha recuperat perquè és una vergonya reconèixer que ha passat per un episodi d'alcoholisme en la seva vida. Aleshores existeix un gran desconeixement del tema i això influeix en que la gent que hauria d'estar en tractament no n'està i això porta unes conseqüències greus que abasten a tota la societat. Ja els asseguro que aquest és només el primer pas que donem des d'aquest programa per abordar aquest tema perquè el podríem anar esbocinant una mica en diferents parts i analitzar-lo amb més profunditat, però avui el temps, com diem sempre a la televisió, el temps se'ns ha tirat al damunt i han passat 35 minuts.